I vaig a dedicar l'últim minut per a una qüestió particular, una qüestió que té a veure en el meu poble. I hem plantejat aquest matí una resolució contra una actuació territorial estratègica, la d'IKEA en Alacant, i ara en plantegem una altra, que és l'actuació territorial estratègica que es vol fer en Alcoi, plantejada per un grup empresarial. I li volem que es pronunciï les Corts contra aquesta actuació territorial estratègica per quatre qüestions essencials. Primera, perquè suplanta competències municipals de forma absolutament injustificada. Segona, perquè no hi ha cap projecte industrial darrere d'aquesta actuació, ni un sol. I a qui vulga i tinga interès, li ho puc demostrar quan vulga. En tercera qüestió, perquè suposa un pelotazo urbanístic de 10,7 milions d'euros per a una persona que és l'accionista majoritària del grup en qüestió. I en quart lloc, i és el més important de tots, perquè posa en risc l'aigua potable d'un poble que no té alternatives per a aquesta aigua potable. Per tant, es demana que voten això i sobretot li demana a la senyora consellera que no riga tant, que estudi una miqueta els problemes de les persones i que tingui en compte realment el que està passant amb això i tingui la decència de no aprovar-ho. Moltes gràcies.